nostra tasca el 2021 no s'acaba aquí. Juntament amb Eurogroup for Animals i les ONGs integrants de la Iniciativa Ciutadana Europea End the Cage Age, hem aconseguit que la Comissió Europea es comprometi a prohibir l'ús de gàbies per criar animals considerats de granja abans del 2027. Hem arribat a un acord amb la naviliera Transmed per tal que els animals de companyia que pugen a bord viatgin amb les majors comoditats. I hem sigut partícips de l'esborrany de la que serà la nova Llei Nacional de Protecció i Defensa dels Drets dels Animals. I hem lluitat i seguim lluitant per fer justícia pels animals víctimes de l'empresa Bigotèmia. Sabem que ens queda molt recorregut encara, però motivació no ens en falta i si comptem amb tu, segur que tindrem molta més força per seguir construint un món molt més just per tots els éssers vius.